En un món globalitzat, on impera la sobreinformació i la immediatesa dels missatges i continguts, generar un clima de proximitat amb els interlocutors en un nou mercat estranger és un factor clau de competitivitat per a qualsevol empresa. I una de les eines que des de l'empresa catalana no podem passar per alt és l'idioma. Segons un sondeig realitzat per l'Observatori dels Idiomes de FEMCAT, el gener de 2023, un 45% de les empreses enquestades consideren que han perdut capacitat negociadora per la manca de coneixement d'idiomes. Així doncs, el coneixement d'idiomes nadius pot contribuir a la competitivitat de les nostres empreses en els mercats exteriors. No només com a mitjà per garantir una comunicació empresarial eficaç, sinó per una qüestió de sensibilitat cap al territori i la cultura de les comunitats que els parlen. Estarem d'acord que, com en el cas de la nostra llengua, ser capaç de comunicar-se en l'idioma del client estableix un nivell molt més alt de connexió i comprensió i, a més, pot ajudar-nos a evitar mals entesos i errors de comunicació i es pot arribar a ser decisiu en la consecució d'acords i relacions comercials fructíferes, és a dir, de vendes. Tota la vida m'ha servit. El meu pare, la meva mare, varen tenir una visió quan jo era petit i em varen fer estudiar francès i anglès. I de tot el que he estudiat és el que més útil ha estat per a mi. D'altra banda, l'ús de les llengües nadiues també pot suposar un actiu valuós per a les empreses que volen expandir-se internacionalment. La globalització també ha obert noves oportunitats a aquelles empreses que les utilitzen com a factor de diferenciació. Trobem casos en sectors especialitzats, on empreses minoristes que saben aprofitar la singularitat de la llengua en qüestió per atreure clients que busquen autenticitat i exclusivitat en mercats cada vegada més estandarditzats. Cada vegada ens hem de diferenciar més, no? Acostar-nos a les cultures locals és un dels valors que promulga la Unió Europea i, específicament, l'ús de les llengües nadiues en els mercats on s'opera comercialment. A Europa, les empreses catalanes tenien més de 4.000 filials de les més de 8.000 repartides arreu del món i Portugal és el país europeu que en concentra un nombre més alt, 783 empreses catalanes. De fet, la suma de filials a Portugal, Polònia, Romania, Hongria i Bulgària, un total de 1.321, és lleugerament superior a les que s'han identificat en mercats tradicionals com ara França, Alemanya i el Regne Unit. En conjunt, 1.239 filials. Per tant, alhora que ens alineem amb aquests valors europeus, queda clar que amb aquestes xifres, l'ús de llengües nadiues, més enllà de l'anglès, és un factor estratègic important a tenir en compte, a més de demostrar compromís amb el territori i vocació de permanència. Ajuden a construir relacions fortes i duradores amb els clients i col·laboradors internacionals. La riquesa de les llengües ofereix una oportunitat de diferenciació en un món empresarial cada vegada més competitiu, i reconèixer i valorar la diversitat lingüística d'Europa és essencial per un creixement empresarial sostenible i respectuós amb les cultures locals.